Però dona-li la bicicleta. No va, però si quan si falta que pot... Has agafat un nervi. Que porc és agarrut. Vinga, vos encreuam. Plom, allí. Vinga, sí. Bueno, no ha quedat Sí, sí, ara fes fil a tot el teu costat. Fil tot el teu costat, ara. Ahí. Vinga, això va pujant. Eh? Això ve de baix, Sí, claro, què penses? Encara queda un altre plom, no? Sí. Tio, no et preocupis, tu. Bé, que no toqui en su madera quan rosa. Ahí, ahí. El darrer. Vinga, posa a l'altre costat, total. Vinga, així. Així dalt aquest? Sí, Dalt aquest no sí, fa. ara es fila en aquest costat. Oh, uf! Que vos encreuam. Bé, Ui. no passa res. Vinga, dona-li. Ha vingut el tornet ja? El tornet és aquí. Eh? El tornet és aquí. Aguantes fil en sa mà. Sí. Sí. A veure. Per una altra ui, Déu. Fent el fil cap allà. Tu tranquil. Cap a aquell costat. Cap on? Cap allà fora. Cap a fora d'allà. Cap d'estuvo. O nosaltres? No ha anat. Allí hi ha algú. Allò és un plàstic. Vinga, posa't aquí al costat d'estuvo ara. On? Aguanta això en sa mà. Cap aquí, més endavant. Més cap aquí davant, Xalín, cap aquí, cap a davant. Ah, em pensava que anés cap allà. Més cap allà. Més, encara fer-t'hi més. Però, cuidado, que el fil, si té que sortir més encara, un poc. Ahí. Ja és aquí baix. Ja és aquí baix. Ja és aquí baix. Cuidado, que si et sortís fil, afonyes fil, eh? No, que el fil se'n vaiga. És tornet. Tornet. Ara queda poc, eh? Quina sirviola, aquí. Mira-la. Puja. Mira-la. Mira-la. Puja més, de pressa. Sí. Espera. Mira. Ja està. Ja està? Sí. A veure, Uau! ja fas ganxo. Sí, ja el tinc. Espera. Moll que no?